La Universitat Autònoma de Barcelona és un campus de 263 hectàrees, un dels seus actius més grans. És compromís amb les persones, amb les necessitats especials. És compromís amb la igualtat entre homes i dones. És l'aposta per assolir l'accessibilitat universal del campus. La Universitat Autònoma de Barcelona és compromís amb el medi ambient. L'Autònoma és docència de qualitat. Qualitat en l'àmbit social i humanístic. En ciència i en tecnologia. Qualitat en ciències de la salut. Immersa en la convergència europea, la UAB persegueix nous objectius. Més oferta acadèmica internacional. Millors espais per la docència. Més mobilitat d'estudiants. I un gran impuls a l'atracció de talent. L'Autònoma és investigació reconeguda, el nucli de la qual són 57 departaments. Al seu voltant s'han situat 28 centres i instituts, molts d'ells en col·laboració amb grans institucions d'investigació, com el Consejo Superior de Investigaciones Científicas. Un panorama que es completa amb l'activitat investigadora en 5 grans hospitals de Barcelona, Badalona i Sabadell, dos dels quals han estat acreditats com a instituts d'investigació sanitària. La UAB és aposta per la investigació en àrees emergents, la nanociència, la biotecnologia i la biomedicina. I en aquesta aposta té un aliat estratègic, el sincrotró ALBA. El Parc de Recerca UAB integra aquest potent nucli d'investigació i d'innovació, aliança estratègica de la Universitat amb el CSIC i l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries de la Generalitat. Xarxa per la transferència de coneixement, nexa amb l'entorn d'innovació i les empreses. El programa Campus d'Excel·lència Internacional aprofundirà en la integració dels centres del parc i incrementarà la seva interacció per articular un espai d'excel·lència en investigació, desenvolupament i innovació capdavanter a Espanya. A l'horitzó, a més llarg termini, l'Autònoma de Barcelona té un altre desafiament. Liderar en el marc UABCI la integració del conjunt de centres d'I+D+I amb un entorn empresarial, social i cultural de gran riquesa, per crear el clúster del coneixement UAB30 i consolidar-lo com el més important del Mediterrani. Aposta per un objectiu: situar-nos entre les millors universitats d'Europa. Aposta pel coneixement i la innovació.